En Ferran, estudiant de tercer d'Economia a la Universitat de Barcelona, està preparant un projecte d'emprenedoria. Es tracta d'un grup comercial que vol englobar cafeteries amb encant. A l'espai de coworking de la facultat ha trobat el suport i les eines per poder començar a desenvolupar el seu projecte. Quan l'empresa està començant, que hi ha molts dubtes, que a vegades se t'escapa perquè estàs començant, perquè per algú ets un emprenedor, no ets un empresari encara. Un espai com aquest et proporciona tota la informació que tu a vegades no pots arribar o que t'és molt costós. Fa unes setmanes, la Universitat de Barcelona va posar en marxa aquest nou espai de coworking per a estudiants i nou titulats que desenvolupin projectes d'emprenedoria. A més d'usar les instal·lacions, els joves poden disposar de serveis de tutoria, assessorament i formació. Amb una capacitat per a 18 projectes fixos, l'espai també vol potenciar el treball en col·laboració i la creativitat. No només que desenvolupin els seus projectes professionals en un espai amb suport extern, sinó que també sorgeixin sinergies entre ells, aprenguin de l'experiència dels altres i puguin arribar a sorgir projectes comuns. Durant les dues primeres setmanes de funcionament, la instal·lació ja ha donat acollida a 15 iniciatives, com la de l'Àngel i els seus companys, una start-up que ofereix serveis a les empreses per promocionar a través d'internet. Moltes coses que altres espais fan, aquí les estem començant a fer i crec que és important perquè al créixer junts s'uneixen moltes sinergies de treball. Amb aquest espai, la Universitat de Barcelona ofereix un nou servei a aquells alumnes que trien l'emprenedoria com a sortida professional.